Voldria comentar-vos un anàlisi que fa Michel Drac d'un llibre que es diu Die Deutschland Illusion, de Marcel Freixner, del 2017. Drac és un francès, youtuber, que el que fa aquest home és, durant una setmana, es llegeix tot un llibre i n'extreu els punts, i llavors es fa vídeos que poden durar 40 minuts, poden durar 2 hores, el que sigui, i et va explicant què diu el llibre. Va? Llavors fa tota la feina, la fa per tu, llavors ell explica els punts del llibre, estem parlant d'assajos, i opina ell sobre el seu punt de vista, no? Michel Drac és algú que políticament no coincideix amb mi, eh? Vull dir, és un home que, de fet, ell em sembla que és votant del Front Nacional francès, no per xenòfob, sinó per un tema de que ell és anti-euro i és estatista francès, cosa que, si siguin francès, no és d'estranyar, no? Però ell fa uns anàlisis molt bons, resums i uns anàlisis molt bons del llibre en concret, i és interessant de mirar els seus vídeos. El llibre aquest, Die Deutschland Illusion, és un llibre fet pel senyor Marcel Freixner, que és algú que forma part de la classe dirigent d'Alemanya, eh? És un senyor de l'establishment, i el llibre va ser 2017, per tant ja fa un temps, ben acollit per l'oligarquia alemanya. El que intenta aquest llibre és donar una alternativa que sigui comparable per l'Europa del sud i per França. Drac diu que Alemanya està en una deriva, doncs, molt deflacionista, pròpia seva, i que això porta moltes tensions a l'euro. Jo és la meva opinió després, jo soc més aviat deflacionista com els alemanys. En tot cas, la tesi del llibre és una mica sorprenent, i sí que hi coincideix en certa part. La seva tesi diu que no hi ha hagut un segon miracle econòmic a Alemanya, cosa que sorprèn a primera vista, que si es mira a gran escala el rendiment és mediocre, que això és degut a un dèficit d'infraestructures molt important, que hi ha hagut un decreixement de la productivitat, que la inversió sobre el PIB ha baixat el 17%, que Alemanya, que és una gran estalviadora, ha exportat aquest estalvi al reste del món. No, la seva balança comercial ha una gran quantitat d'estalvis, els quals no ha consumit, els ha exportat al reste del món. Llavors explica el per què. I veurem després quin rendiment n'han tret. Tot baixant el dèficit públic alemany, mentre no s'inverteix, ha creat moltes desigualtats. A la societat alemanya hi ha el treballador de la Volkswagen, de càrrec intermig, que guanya molts diners i que, bueno, que viu molt bé, amb una vida de luxe, però hi ha molt també, molt minijob i molta gent que ho passa malament, perquè els minijobs tenen una paga molt baixa. I a mi gent del meu entorn laboral, que són alemanys, m'han confirmat, no?, que aquesta pobresa existeix a Alemanya també.
Alemanya ha refet una seva indústria molt important i el que diu Michel Drac és que, degut a la cultura alemanya, hi ha una diferenciació masculina-femenina en el tipus de feines que no existeixen ni a França, en el seu cas, jo crec que tampoc existeix aquí. Llavors, hi ha un desdoblament molt important, hi ha un sector exportador més aviat masculí, que és molt competitiu tot i el nivell de vida, i llavors hi ha un sector més domèstic de minijobs que fan que l'atur no sigui molt alt, però que realment la paga d'aquests minijobs és realment molt, molt, molt baixa i que porta la gent, com hem dit, a situacions dolentes, no? Les famílies pobres diu que no tenen estalvi. Llavors, això mirat des de França, com fa Michel, vol dir una cosa. Mirat des de l'estat espanyol, evidentment, és una altra, no? A més, ell diu que les polítiques socials que s'han donat no funcionen perquè la família normal alemanya, quan rep diners, els estalvia. Encara que sigui de classe baixa, els estalvia. No gasta les transferències socials, mentre que la que realment és pobra, que sí que gastaria, no la rep. I és una disfunció del seu sistema, no? Després, una cosa que ja diu ell, Michel, hi ha una anècdota que explica sobre una cosa que va veure a la televisió, ja veureu el vídeo que posaré a l'enllaç. Diu que el fet que l'economia funcioni és per als alemanys un motiu d'orgull nacional i una cosa que els hi dona identitat nacional, que és un tema que a Alemanya, després de la Segona Guerra Mundial, evidentment és un tema complex, no? I que tenen una inversió emocional amb la seva economia i han demostrat que ells poden sortir-se'n i que poden ser austers i que poden ser frugals i que poden tirar endavant, no? Que són un país d'ordre, això els agrada a ells mateixos. Això està escrit per un alemany, eh? Això ell ho contraposa a França, evidentment, molts altres països de l'Europa del Sud, doncs no seria el mateix cas, no? Especialment amb l'exemple que posa ell. Diu que el 2000 l'estalvi era nul i que ha fet uns grans sacrificis al país per generar aquest estalvi i es pregunta on ha anat, no, aquest estalvi. I aquí hi ha un tema que a mi em recorda un tuitaire que es diu Elix, no sé quan, que és el Corto Maltès, em sembla que és el nom, que un cop vaig veure que deia que el poder residia a Nova York i a París, i que Alemanya era una fàbrica. I hi ha algunes coses que em comencen a quadrar. Perquè els alemanys han generat uns grans estalvis i ara veurem el rendiment que els hi donen aquests estalvis. I aquesta austeritat tan forta que tenen, qui se'n beneficia d'aquesta austeritat? Evidentment, les meves simpaties inicialment són amb els alemanys. Això ja a cadascú, no? Però les simpaties, en principi,
meves vindrien més cap als alemanys que no pas sobre el ser més de gastar, no? Però hi ha un punt molt important i és què se n'ha fet de tot aquest estalvi. I ell explica, bé, l'autor del llibre, que el rendiment que ha tret Alemanya d'aquest estalvi és baixíssim. O sigui, si tu mires el que han invertit els alemanys a fora i les inversions que han rebut de fora, ell diu que el rendiment ha estat de menys 1. O sigui, no només hi ha no return on capital, sinó que no hi ha return of capital. O sigui, si es té en compte la inflació, que no sé si els números aquests ho tenen en compte, però ell calcula que tenen un rendiment de menys 1, mentre l'autor del llibre diu que els americans, per exemple, tenen un rendiment del 8,7. Atribueix aquesta diferència dient que els anglosaxons saben trobar millor les oportunitats de negoci i que els alemanys no. I aquí hi ha Michel, diu que això és bàsicament un pillatge dels anglosaxons sobre Europa. O sigui, hi ha un quadre amb això de la fàbrica, no? En què produeixen, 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 un cop s'ha produït l'estalvi, van i se'ls hi treu a través d'aquest diferencial rendiment entre el que tenen els americans o els britànics, sospito, i els alemanys. I això és una lliçó perquè jo crec que en el cas dels països, en l'agregat de tot un país, és diferent que en el cas d'un individu o d'una família, no? Si tu tens un dèficit comercial molt gran, és un problema. És un problema. Això és un problema molt comú. El més comú, segurament. Si tu tens una balança equilibrada, més o menys, tu pots... bueno, estàs equilibrat, estàs bé. Si tu tens un excedent comercial com a país, qui et diu que no et passarà com els alemanys? Que no sabràs utilitzar aquest excedent. Que aquest excedent, que són els teus sacrificis pressupostaris, que tenen una contrapartida social, no et desapareixeran o no sabràs invertir-los correctament. Em ve al cap casos com el del fons de Noruega, que és un dels més importants del món, que va fer unes grans inversions a la companyia Norwegian, no? Que se negava d'anar a Norris. Fins a quin punt no hagués estat millor com a país gastar això? Perquè, clar, el que és d'un individu, doncs les pèrdues són teves, però si és d'un país, estàs perdent en nom de la població d'aquest país aquests diners, no? I jo crec que els àrabs tindran el mateix tipus de problemes, no? En el futur. Totes aquestes... tot allò que van fer de les palmeres i les illes aquelles de World i tot això, no? Són excedents que té el país i que es gasta en projectes que decideixen els polítics i que no van enlloc. Per tant, si tu ets altament eficient, et convé no tenir excedents de la mateixa manera que no et convé tenir dèficits, grans dèficits. És millor gastar-los en el que el país necessita, no? Llavors, quina proposta és la del Marcel Fratzner europea?
en aquest llibre. El Marcel és europeista, és globalista, ell en diu el Michel ho diu negativament perquè ell és antiglobalista i antieuropeista, segurament. És que segurament segur. Però ja des d'una perspectiva bastant globalista i europeista, també perquè sóc català i evidentment doncs això influeix. Quina és la proposta, no? A part d'eliminar el deflacionisme, el que tira molt és cap a la creació d'un estat europeu. Això no és nou, això és la tendència, això no és una cosa que sigui molt sorprenent de la part de l'elit alemanya, però fins al nivell en el que va, no? Fins i tot transferències estructurals, unió fiscal i monetària, s'entén que ampliació, no? Això tampoc és altament sorprenent, si un escolta una miqueta els vents que corren i el que es va dient. Recorda que les reformes estructurals han funcionat. Michel Drac se n'en fot. El cas de Grècia, per exemple. Diu, home, si això és funcionar, jo crec que sí. Jo crec que lo de Grècia és un miracle. Vull dir, fer que la política grega quadri el pressupost estatal és ben bé un miracle. Democràticament ja en podríem parlar, però econòmicament ho és. Partidari que el deute s'ha de tornar. No és sorprenent, tot i que per l'estructura de la creació de deute ja és... Bueno, això seria un altre vídeo. Drac s'enerva perquè diu que a l'alemany no li interessa la població del sud de la Unió Europea. Clar, jo coneixo la població del sud de la Unió Europea, concretament el cas espanyol, i no m'enervo gaire. No podríem dir que una mica d'austeritat no sigui merescuda, eh? La població i els governs, sobretot, tot aquest esforç, si estem parlant de mutualitzar deute, tot aquest esforç que fan els alemanys no és just que se'n vagi a fer doncs Aves, no? En el cas espanyol, per exemple. Bé, sí. Has de tindre en consideració la possibilitat i fins i tot probabilitat doncs que siguin uns xoriços, eh? I això Michel, com a francès, no ho entenc, però l'autor, que és alemany, sí. Perquè de fet una de les coses que diu és que estarien disposats a mutualitzar el deute a canvi d'un control molt fort per part dels alemanys de l'economia dels estats del sud. Jo crec que és molt optimista. Jo crec que és molt optimista. Jo crec que els alemanys, a la que deixin d'enviar transferències al Banc Central Europeu, immediatament els països del sud deixaran de ser europeistes, bueno, almenys en el cas d'Espanya. Altres, com Portugal, per exemple, doncs és un altre tema. Parla l'autor de reconstruir una visió estratègica. Estratègica no vol dir res, vol dir bàsicament planificadora, vale? Estatisme europeu, política, geopolítica de llarg termini. Això als francesos evidentment els agrada, Michel Drac li agrada, com no pot ser d'altra manera, i que Alemanya no és prou gran ni forta,
per ser algú al món en si mateixa, per si mateixa. Això tampoc és sorprenent, no? Allò que deien, massa grossa per Europa, massa petita pel món, no? I que França és necessària. Els diu que els estats del sud no són capaços de disciplinar-se i que proposa muntar estructures europees, un sistema d'atur europeu, un mercat de treball europeu. Jo hi afegiria una motxilla austríaca europea, bàsicament per alliberar els ciutadans dels estats dels desastrosos, anava a dir del sud, però és saber si algun estat nòrdic un dia farà un pet, també. Alliberar els ciutadans de la Unió Europea de les polítiques desastroses d'algun que eventualment un govern pugui tenir, no? Una motxilla austríaca europea estaria molt bé. Parla també de política estrangera i de seguretat comuna i fins i tot de crear una indústria militar única, no? La qual cosa són paraules majors, això, no sé jo si els francesos estarien disposats a arribar a tant. Inclús de tenir una veu única en el Fons Monetari Internacional, Banca Mundial i l'ONU, no? O sigui, molt europeista. Molt europeista. Hi ha un moment en què l'autor diu que no té sentit, doncs, que Alemanya és un moment deliciós, que Alemanya tingui mancança de treball qualificat, mentre els carrers d'Espanya hi ha treball qualificat sense feina, no? I aquí Drac fa un somriure foteta que jo reprodueixo, no sé si amb la mateixa intenció, però també reprodueixo perquè, clar, la crisi del 2008 va demostrar que l'atur espanyol no és de gent qualificada. De gent qualificada normalment no tenia. Potser si el tecnòcrata alemany veiés la taxa d'abandonament escolar de Múrcia, entendria més coses, eh? No sé si són transposables aquests treballadors a Alemanya com a treball qualificat. I llavors ho ven com que tot això s'ha de fer amb augmentant la legitimitat democràtica, no? La qual cosa també fa molt de riure a Michel Drac. Drac es carrega l'autor, diu que és un llibre ben escrit, però ni és europeista i molt menys li agrada el que diu l'autor. Altre cop, és francès, és la seva visió, lògica, i llavors ell posa moltes coses. Estem parlant de que això era el 2017, el vídeo aquest, i per tant ell aixaca a Fillon i a Macron adoptar aquest discurs alemany o pro-alemany. Això no crec que sigui cert, això crec que és recurrent entre aquest tipus de discurs a França, fer això quan precisament jo crec que aquí els qui són uns pringats són els alemanys. Perquè una altra de les coses que diu, i que ja ho sabem, és que Alemanya té una població envellida i que tot aquest estalvi, aquesta austeritat
que han sofert, no està molt clar que la puguin, que en puguin gaudir. No? Clar, això mirat des d'aquí, és, dius, bueno, no sembla que estiguin tan malament, però clar, s'ha de comprendre que el que ha estat la força exportadora que ha estat Alemanya. No? Bé, jo crec que això és una reflexió interessant, la que fa l'autor del llibre. Michel ajuda a donar algun punt de contrapès i entendre una miqueta aquesta visió més estatista, que a la llarga si no vigiles, acaba tenint raó, tenint en compte en que tu pots ser, i jo crec que els catalans som més estiles alemany, eh? Això és ideologia 4, un dia us explicaré un llibre que hi ha aquí què vol dir això, però que si no vigiles aquest excedent, doncs pot acabar passant el que li passa a Alemanya, no? Baixa natalitat, i tot aquest treball que han fet està per veure com acaba. Bé, us recomano que mireu el vídeo, posaré l'enllaç, i és molt interessant, per tant, us recomano. I a veure si puc llegir o si puc fer algun altre comentari sobre un altre vídeo de Michel Drac.